Jo crec que s'ha de parlar amb la màxima claretat i transparència, per respecte als milers de persones que el 21 de desembre van votar República i que ahir estaven al carrer esperant que passés el que no va passar. Els I el que que no eren, va els passar... que no hi eren, sí. D'acord. Aleshores, el que va passar ahir va ser una presa de pèl. En tota regla. En tota regla. I ja és la tercera. I, per tant, serà l'última. El 10 d'octubre, el president Puigdemont es va fer enrere poques hores abans del que estava previst de declarar la independència. El 27 d'octubre a la nit, el govern es va retirar. I ahir, el president del Parlament d'Esquerra Republicana, poques hores abans, va desconvocar el ple. El va ajornar. De moment no tenim data. No està desconvocat, Carles. No està desconvocat. D'acord. Segona qüestió. Discrepo totalment de la diagnosi que ha fet el senyor Maragall. Ahir el Parlament no va sortir reforçat, perquè el ritme el marca el Tribunal Constitucional. Precisament no. A partir d'ahir el marca el Parlament. I el Parlament ahir no va ser més sobirà perquè va acatar les mesures cautelars del Tribunal Constitucional. Mira els titulars d'intel·ligència de la premsa espanyola i veuràs el contrari. Molt bé. Ara tercera observació. Sap qui ho celebrava, això, ahir, senyor Maragall? Manté el desafiament al Constitucional. Jo l'he deixat parlar, Perdó, Jo l'he deixat parlar. Sap qui ho celebrava ahir? Sap qui aplaudia els passadissos del Parlament? El Partit Socialista, Ciutadans, el Partit Popular i fins i tot algun dels comuns. Sí. El president del Parlament, si més no a la CUP, no ens va informar mai d'aquesta decisió. Mai. La vam saber pels mitjans de comunicació. Per tant, els criteris mínims de bon comportament, diguéssim, de deferència... Tots sabem com va anar, sí, no es van produir. Tots sabem com va anar. Molt bé. Estàvem avançant en un programa que la CUP va posar sobre la taula, no pas els altres partits, el va posar sobre la taula la CUP, en unes reunions trilaterals convocades per la CUP. Perquè, com que entre Junts per Catalunya i Esquerra el diàleg és escassíssim o pràcticament inexistent, fins a data d'avui esperem que d'ara en endavant això canviï, perquè és imprescindible. Bueno, estan tots tres aquí i, per tant, deu ser que tenen aquesta capacitat. Havíem avançat considerablement en alguns aspectes importants d'aquest programa. Estàvem a punt d'arribar a un acord. Carles, jo crec que estem... Calia signar-lo. Ahir se'n va anar tot per l'aire. Ens hem quedat sense ple absolut. I sense acord.